abans, hi ha algun bolet a Catalunya que està protegit o que no està recomanat agafar-lo perquè són escassos, perquè es reprodueixen poc, perquè el seu hàbitat és molt limitat, i en canvi, tot i que hi ha persones del poble, no dic d'aquest poble, del poble, persones, ja no parlo de gent de ciutat, perquè també hi ha molta guerra entre gent de ciutat i gent del poble, Déu-n'hi-do, que si els pixapins, que si els camacos, hi ha molta guerra, Déu-n'hi-do, però la veritat és que hi ha algun bolet, per exemple en Fageda, com la Sabatera, tant la Sabatera que hi pugui haver per aquí les Guilleries, la zona de Sant Hilari, com el Montseny, de Fagedes tampoc en tenim moltes, i la Sabatera és un bolet escàs, és un bolet que es recomana no collir, perquè no et direm que està en extinció, però si molta gent es posés a buscar-lo com hi ha la fallera pel Rovelló o la Llanega, potser en 10 o 20 anys hi hauria un perill greu a la Sabatera. Llavors està recomanat no agafar-lo, no sé si prohibit, però recomanat no agafar-lo, i la gent ho fa. La gent ho fa perquè ho ha fet tota la vida, llavors són d'aquelles coses que la gent del poble té el costum de fer-ho. I en canvi, a Olost, a Lluçanès, a Olost, a prop de Vidrà i Perafita, a Olost, allà és l'únic lloc de Catalunya que les boires han augmentat un 8%. No sabem ben bé, potser la boira de Vic no està tan plana, no està tan baixa, i al pujar la boira cap al Lluçanès potser tenen més boira a la zona d'Olost. No ho sé. La boira també penseu que és molt important perquè hi ha dies que no plou, o per exemple aquest octubre ha plogut 3 o 4 dies, aquest octubre ha plogut poc, però si va fer un dia molta saó, només que al matí hi hagi aquesta bullena, aquesta rosada, que no faci vent, sobretot el bolet, el pitjor és el vent. Si fa una mica de sol, fa calor, ja aniràs més al fondo, aniràs a l'Obaga, aniràs a prop d'un riu, però el bolet sempre se'n va fent si no fa vent. I la boira i la rosada li donen molta vitalitat, fins fa 3 setmanes o 2, mira que feia dies que no plovia, jo anava trobant rovellons i a les Molses o a Camagrocs, a Berga, cap a la zona de Berga i Solsona aquest any, ara feia 5 setmanes que no plovia, i han sortit moltes llanegues, i anaves al bosc i feia calor, màniga curta, per sobre el bosc estava sec, però grataves una mica i com que va fer 300 litres en tot l'estiu, 4 dies sota el bosc, per sota de l'humus, del fullac, de la pinassa, hi havia realment molta humitat. I les llanegues van sortint per inèrcia. Tot i fer calor i ha fet temperatures molt altes a l'octubre. Hem trobat moltes llanegues, moltes. Ha sigut un any molt bo a tot arreu. Aquesta temporada que encara no hem acabat, ha fugit una mica, però jo penso... No, 14 és el dia que es va calcular. Avui quin dia som? Doncs demà, ho estem dient bé, 14. Però això es va calcular el dia 12. El dia 12, ahir. I és un pronòstic per demà. Bé, què ens diu aquest mapa? Ens diu que demà les temperatures a les 12 del migdia seran al voltant dels 20 graus a Girona, tot i que demà ve un canvi de temps. Avui ha fet bo, demà ja s'està tapant, ara ja tenim núvols prims. Demà al matí potser alguna escletxa, però ja es anirà tapant, cada cop més llis. Jo crec que entre 10 i 12, 10, 12, 1, ja cap al matí migdia queda tapat, i a la tarda 4 gotes. No crec que plogui gaire. Però entrarà bastant vent de Garbí, vent de Sant Feliu, que aixecarà onades d'un metre, un metre i mig. Tindrà un Garbí de bastanta ràbia. Però això estem parlant del mar, Celrà no tenim onades, que ja sàpiga encara. Bé, temperatures, tot i la borrasca, curiós que marquen temperatures de 20, 22, quasi com avui s'ha arribat a 23 les més altes. És a dir que el vent del sud, que també ens el marca aquesta fatxeta d'aquí, de 20 nusos, farà demà pujar la temperatura. Al migdia hi haurà temperatures de 10, 12 a la Vall d'Aran. Home, això a novembre no és gaire... no toca. I Lleida estaran entre 15 i 17. 15 i 17 a Lleida, novembre no és fred, Barcelona estarà al voltant de 20,
Celrà quedaria a la ratlla dels 18, 19, 20, són temperatures suaus. Ara arribarem a la teva pregunta, perdona. Això és la temperatura com pujarà la propera matinada. Divendres, a les 6 del matí, que són les 7, doncs les temperatures pujaran respecte a la nit anterior 6 graus per aquí. Veieu que posa 6 graus aquí? 6, 5, 4, 3, a Lleida 7, a Tarragona 2, i ho pugen més, fixeu-vos, és al nord del Pirineu que posa 7 i 8, on hi ha la fletxeta. Si tinc la fletxeta ja hi arribo. Mireu, 7, 8, al nord del Pirineu, a l'entrar el vent del sud, aquest vent del sud, quan baixa per la part francesa, s'escalfa, i demà les temperatures al matí, per exemple, si aquest matí estaven a 0, doncs demà estaran a 7. Aquest és el concepte. A nosaltres, a Celrà, a 10.